Des de primera hora del matí, la confraria de Sant Antoni Abat de la Seu d'Urgell ha preparat al passeig Joan Brudieu la tradicional calderada. Els preparatius comencen cap a les 6 del matí per poder servir l'escudella a 2:15. Per preparar la tradicional calderada de Sant Antoni calen 5 calderes de 500 litres cadascuna i centenars de quilos de carn i verdures. Les quantitats exactes són les següents. 140 quilos de carn, 100 quilos de vedella, o 90 quilos de vedella i 50 de potre, 80 de botifarra negra, 80 de botifarra blanca, 80 de bulls, 80 d'arròs, 80 de fideus, 100 quilos de patates, més la col que s'ha posat abans de tot això, l'àpid, el porro, la carrota, després ve la carn i és el producte que porta. El dia de la calderada també és tradició que els escolars de la Seu visitin el passeig Joan Brudieu per poder veure com s'elabora al llarg del matí. Un cop l'escudella està preparada, cal beneir-la i, sobretot, no deixar de remenar en cap moment perquè els ingredients no s'enganxin al fons de la caldera. Ja arriba el moment de repartir les 3.000 racions entre els urgellencs i urgellenques. Abans, però, proven l'escudella les autoritats per donar el vistiplau i a partir d'aquí, centenars de persones poden començar a recollir la seva ració o racions d'escudella, vista les olles que algunes persones porten.